El títol de l'exposició fa referència a aquesta instal·lació, que hi ha un miler de pots. Aquesta idea sorgeix de fa bastant de temps que estava treballant amb la idea de la repetició, de l'acumulació de peces, perquè al treballar el torn doncs, és molt fàcil que se t'acudeixi fer peces artístiques per fugir una mica del seriatge utilitari. No? El torn és una eina de repetició, és una eina ràpida, i llavors quan agafes experiència doncs surten les coses com a xurros, i llavors jo volia treballar aquest tema del treball ràpid, però donar-li una significació diferent, no? Intentar fer que el torn sigui només una eina per una creació artística. El debat entre l'artesania i l'art és un debat bastant etern, crec que no s'acabarà mai, no? I és subjectiu. Llavors, això és una cosa que sempre hem debatut entre artistes i artesans i gent que està en els dos llocs alhora, que és molt fàcil, els ceramistes estem en dos llocs alhora, podem estar-ho. La idea era aquesta, no? D'utilitzar el torn com a eina artística. Thank you.